En aquell temps, els 11 deixebles se n'anaren cap a Galilea, a la muntanya que Jesús els havia indicat. En veure'l es prosternaren. Alguns, però, dubtaren. Jesús s'acostà i els digué: Déu m'ha donat plena autoritat al cel i a la terra. Aneu a convertir tots els pobles, bategeu-los en el nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant i ensenyeu-los a guardar tot el que jo us he manat. Aquest text mostra que la missió neix de la trobada amb Jesús ressuscitat. Els deixebles no són perfectes, alguns encara dubten. Però Jesús igualment els envia i confia en ells. L'Evangeli de Mateu acaba amb una promesa, no amb una absència. Jesús ressuscitat continua present i actuant enmig del seu poble. La missió cristiana no es fonamenta en les nostres forces, sinó en la seva presència. I aquesta paraula continua viva avui: Jo sóc amb vosaltres.